Hola, vaig a fer un tutorial molt ràpid, per tant aniré molt a sac, tot i així espero que sigui clar. Ara estem veient la pantalla del programa OBS. En la pantalla del programa OBS es veu en el centre com si fos el típic mirall, no?, que es reprodueix. És el que s'estaria veient si jo estigués fent un vídeo, que el tinc posat a pantalla completa. Clar, pantalla completa del programa, pantalla completa, i és aquest mirall, no?, que es veu. A baix a l'esquerra tenim les escenes. Ara mateix tinc creades 3 escenes en les que hi ha diferents coses. Tot just després, aquí on posa origen, són les coses que li posem a cada escena. Després veiem les barres de l'àudio, veiem el que és una transició d'escena i aquí a la dreta els controls, que és interessant fer-li un cop d'ull així bastant ràpid. Llavors, el més ràpid que podem mirar aquí és la configuració, que ens ha de sortir diferents coses. La que ens interessa sobretot ara mateix és el directe, perquè és el que intentarem fer. Haurem de posar la clau del directe aquí. I les dreceres de teclat va molt bé, perquè necessites unes dreceres, o va bé utilitzar unes dreceres per engegar o parar la gravació. Si estàs fent un directe, doncs no és ben bé així, però bueno, com veies, hi ha moltíssimes dreceres que es poden posar. Llavors, més cosetes aquí a la dreta, doncs el mode estudi, que és el mode de realització. No? Tenim a l'esquerra la vista prèvia, que és on nosaltres anirem canviant les escenes i després farem clic en el botó transició i passarà a la part de la dreta, que és el que s'estarà emetent o el que s'estarà gravant, enregistrant. I torno a treure el mode estudio i després tindrem aquí inicia l'enregistrament, atura l'enregistrament, ara s'està gravant, per tant me posa atura i inicia la transmissió, que és per connectar amb YouTube i començar la transmissió. Vale? Anem a veure les escenes. La primera que tinc és aquesta, navegador webcam logo, i és una escena que he creat en la que es veu el navegador, es veu també la webcam, el logo de l'institut en el que estic, i he posat una altra finestra aquí petitona en la pantalla completa per poder veure tot el que jo estic fent, perquè és que si no ens quedaríem sense veure coses. Vale? Llavors, tinc una altra escena que posa webcam externa, en la que tinc un altre cop la meva webcam interna. Tinc una webcam externa. Quan dic webcam interna vull dir la que va integrada en el portàtil. Webcam externa, que és una de compra, i després a la dreta estic utilitzant el meu mòbil com una càmera, amb una aplicació que es diu IP Webcam. Ara ho explicaré, això. I després tinc una altra escena que és exclusivament tota captura de pantalla i ja està. Aquesta és la que en principi m'agrada tenir per defecte quan faig els vídeos, no tinc per què amagar res, només que posant-li el logo i la webcam. Vale, doncs anem a mirar YouTube. Anem a mirar YouTube, és el canal o és la meva adreça d'Xtech. Aquí tenim moltes cosetes, no? El teu canal, tot això s'ha d'activar, el del canal s'ha d'activar 24 hores abans de fer l'emissió. Òbviament, jo ja m'imagino que tothom que vulgui fer això no només ho farà 24 hores abans, sinó que farà bastant de temps abans. I la gràcia està aquí, en YouTube Studio. És on haurem d'anar-hi. Però és que no cal ni venir per aquí, perquè realment amb el botonet aquest ja ens diu penja un vídeo, que no seria el cas, o emet en directe. Doncs vinga, anem a fer emet en directe i a veure quina pinta fa aquesta pàgina. Quan carrega, que es carrega el YouTube Studio, la part d'emissió en directe, triga una estoneta i suposo que avui me trigarà una mica més perquè com que tinc moltes coses connectades. Llavors, el primer que ens pregunta és si el que volem fer és per nens o no. Jo ara posaré no, però això bàsicament el que influeix és que els espectadors puguin posar-hi comentaris o no. Llavors, si no voleu que es posin comentaris, es posa sí. Vale? Llavors, ara mateix es veu una pantalla que sembla bastant complexa, però de moment l'única cosa que ens hem de fixar és aquí a baix que posa clau de reproducció. Sí? Default Stream Key, llavors copiem aquesta clau i ens anem a l'OBS. Vale? Estem un altre cop en l'OBS, anem a configuració i aquí on te posa directe hem de tenir YouTube RTMP, Primary YouTube Ingest Server i aquí és on te posem aquesta clau que ens acaba de donar. Jo ara faig copiar enganxar per assegurar-me de que ho farà bé. Vale? I això ja ho tenim fet. El tema de la webcam, ja aprofito de la webcam del mòbil, aprofito per venir a aquesta ventana, a aquesta finestra del navegador. Bueno, tinc una pàgina web normal i corrent. Tinc aquesta pàgina que és de Linka des de Joan de Gràcia, me sembla, en el que explica el funcionament aquest integrat de l'emissió directa amb l'OBS, per tant va molt bé fer-li un cop d'ull, és el que jo estic fent.
I després tinc una aplicació pel meu mòbil, Android, baixada, que es diu IP Webcam, que quan l'engegues, al final te dona l'opció, te dona una URL, una adreça, que és d'aquest estil, 192.168.1. Lo que sigui. Això perquè estic a casa meva. Si estàs en un altre lloc, potser l'adreça és una mica diferent. Però no hauria de ser massa diferent, tampoc. 2 punts, 8080, que és un port de connexió. I de les opcions que ve, a mi m'ha funcionat la que diu Other Viewing Methods i utilitzar-la com a VLC Media Player. M'ha funcionat aquesta. Llavors, és interessant copiar aquesta adreça i posar-la, ara ho ensenyaré, a on en l'OBS. Torno a posar l'OBS. Venim aquí a l'escena de la webcam externa. Tinc... A veure, on estem? Aquí. La primera de les entrades, que és origen de vídeo VLC. Com es col·loquen aquestes coses? Doncs aquest signe més. Amb aquest signe més es col·loquen tot un seguit de coses que serveixen per configurar la nostra pantalla, no? La nostra escena. Doncs aquí, en origen de vídeo VLC, és aquesta. I llavors, aquí a baix, on posa més, diu fitxers, directori o camí o URL. Llavors li he posat l'URL i ja està. I m'ha funcionat bastant directe, sense tocar massa res. Sí? És el mòbil. Ara poso els dits aquí a davant perquè es vegi que està funcionant en temps real. Vull dir, no. Molt bé. Llavors, pots posar-hi textes, modificar les mides, pots fer moltíssimes coses. Interessant que en totes les escenes tingueu la captura d'àudio correctament posada. Si teniu un micròfon bo, doncs que sigui aquell. Jo ara mateix tinc el de l'ordinador, no? I en principi hauria de tenir apagades les del mòbil o de tal. No ho he comprovat massa. Però vaja, hauria d'estar així, no? Llavors, anem a fer el que seria el funcionament del YouTube, no? Ja ho tenim. Llavors, aquí, en principi, està esperant. Sí? Els espectadors poden trobar la teva barrera, afegeix, no sé, comença a enviar-nos el vídeo de programació, està esperant, simplement. Llavors, aquí posarem inicia la transmissió, modo estudi, sí? I estem veient vista prèvia, tinc l'escena de pantalla completa a l'esquerra i és la que s'està emetent en el programa. ¿Vale? Si ara jo vinc aquí al YouTube Studio, està connectant i pum, ja estic emetent. Ara mateix ja estic emetent. Ja ho diu, en directe. Tinc privadesa públic. Vol dir que ara mateix qualsevol persona que tingués aquesta URL estaria veient el vídeo. Clar, per fer proves no és el més adequat. Això es pot canviar, que sigui privat o ocult. Però bueno, ara mateix és igual. Llavors, a mi m'interessaria passar aquesta URL a la gent, no? Com ho hauríem de fer? Doncs aquí, en comparteix. En comparteix tenim ara mateix aquí la URL. Si jo entrés amb aquesta URL en un navegador, podem provar a veure què passa. A veure si no ens peta per aquí el sistema. Aviam. Començarem un bucle, no? Perquè estaré emetent, ho entraré en YouTube i ho estaré rebent. A veure si no ens peta. Ara, per aquí el sistema. Tot un... Aviam. S'està emetent en directe. Començarem un bucle, no? Perquè estaré emetent, ho entraré en YouTube i ho estaré rebent. A veure si no ens peta. Ara, per aquí el sistema. Perquè si no és una mica liós. Sí? Doncs tornem a l'OBS. Suposem que jo vull canviar d'escena. Doncs llavors vinc aquí a aquesta escena i ara de moment no s'està emetent en YouTube. No s'està emetent. Si jo faig transició, passarà a la dreta i vaig corrent al navegador per veure el delay, el retard que té, perquè puguem veure que ha passat així, no? Faig transició. Ara és el delay, això és el que s'està emetent. Ara estic explicant que faré la transició i en un momentet ja faré el botó de transició i pam, i passarà cap a la reproducció bona, no? Diguem així. Doncs quants segons poden ser això? 15, no? Més o menys, no els he comptat pas, però sí, ara estaria emetent. Llavors, una altra escena, aquesta, doncs transició, vinga. Ara m'està fallant la webcam interna en aquesta escena que he posat ara. Ara sembla que ja es veu tot. Aviam si soc capaç de posar el YouTube. Aquí. Aviam si es veuen les webcams, la transició, tot plegat. Va amb delay, importantíssim. L'ordinador que faci això ha d'estar connectat, no per Wi-Fi, ha d'estar connectat per cable de xarxa, sí? Sisplau, perquè si no tot anirà molt lent, veus? Ara me comencen a haver-hi
problemes de wifi, problemes de velocitat, tot plegat, sí? Llavors, per finalitzar l'emissió, doncs aquí tenim atura la transmissió. Podem fer aquest botó, aturant la transmissió, i també podem venir aquí, finalitza la reproducció. I molt bé, següent, fantàstic, ja està, hem acabat la nostra transmissió en directe. Jo encara estic enregistrant el vídeo, encara estic, vaig a posar en aquesta, sí? Encara estic aquí en atura l'enregistrament, vull dir, encara estic gravant el vídeo que estic fent. Trec el mode estúdio i ara el que vull mostrar és on hauria d'estar aquest vídeo. Doncs, molt bé, aviam, això sempre m'he perdut una mica, però ja ho trobarem. Llavors, si venim al meu canal i amb els vídeos, no, aquí, gestiona els vídeos. Quan venim aquí, en el teu canal de YouTube, a gestiona els vídeos, apareixen els vídeos i en directe. Clar, vídeos perquè ja tinc coses fetes, no? En directe és el que acabo de fer ara mateix, sí? I ara estaria públic, o sigui, amb aquella adreça URL es podria mirar aquest gran vídeo d'emissió directa que hem de fer, sí? Doncs crec que amb això és tot. Ara vaig a revisar el vídeo a veure si ha quedat bé. I si ha quedat bé, fantàstic.